Joan Salvat Papaseit, la casa que vull. La casa que vull, que la mar la vegi, i uns arbres amb fruit que me la festegin. Que hi dugui un camí lluent de rosada, no molt lluny dels pins que la pluja amainen. Per si em cal repòs, que la lluna hi vingui, i quan surti el sol, que el bon dia em digui. Que el temps de l'estiu niu i l'oreneta, el blanc de Cals Ric, del porxo amb abelles. Oint la cançó del pagès que cava amb la celebró de la marinada. Que es guaiti ciutat des de la finestra i es sentin els clams de guerra o de festa, per ser-hi tot prest si arriba una gesta.